Què tal? Molt benvinguts una setmana més a Cap i Casal, aquest programa de Canal Taronja que ens apropa als alcaldes i alcaldesses de la Catalunya Central. Avui nosaltres volem parlar amb l'alcalde de Navarcles, el Josep Maria Feliu. Molt benvingut, Josep Maria, al programa. No, bon dia. El Josep Maria és alcalde de Navarcles des de les darreres eleccions municipals del 26 de maig per ara Navarcles, el grup que està sota el paraigua d'esquerra, de, però amb un govern en coalició, no? un tripartit juntament amb la CUP i mm. Navarcles en comú. Correcte, és la primera vegada que, que passa això perquè pràcticament Navarcles sempre havia sigut governs d'un color mm. i que en aquesta vegada pues, Montem aquest tripartit i bueno, és una novetat. I com es porta això de governar amb coalició amb dos partits més en aquest, en aquest temps que porten governant? Bueno, en principi tinc de dir que eh, quan vam muntar aquest tripartit, aquesta coalició, gairebé vam haver de marcar unes, unes pautes, vam haver de marcar un full de ruta, i realment en aquí gairebé els programes que portàvem, gairebé diria que amb un 90%, com que era molt política de poble, molt política local, era molt igual. I amb alguna cosa, però està clar, alguns vam haver de fer un pas al costat de vegades uns, de vegades els altres. Però sí que realment es va acordar que tot el que era a nivell polític local eh, hi hauria sempre consens i quan sortiríem a fer un projecte, a marcar alguna pauta, els plens en concret, sortiríem ja sempre per descomptat per, perquè nosaltres anéssim totalment units. Uh -huh. Llavors, per altra banda, en tot el que eren polítiques ja fora del local, llavors sí que vam dir que cada partit lògicament faria servir la seva ideologia eh? però vull mm. dir que en principi les, les bases van ser aquestes mm. i es porta bé, eh? o sigui realment, el que m'has preguntat mm. què passa, jo penso no, ho sé, no tinc l'experiència d'haver treballat només d'haver estat només amb un color mm. però el ser tres colors, jo crec que vulguis o no vulguis, ens implica més a tots a treballar o sigui, que per exemple, jo quan és un color de vegades amb un mateix que vagi tirant, pos doncs i ja està. Ara aquest cop no, ens involucrem. Jo penso que realment tots set regidors portem les àrees i bé, bé. Uh -huh. I per vostè és el primer contacte amb la política o ja hi estava relacionat abans? No, jo primer, és polític, si ens a nivell alt, sí. Vaig estar uns anys, <coughs> devia ser sobre els anys 90 i pico, 2000, que vaig estar 4 anys a l'Ajuntament de Borredà perquè vam estar vivint una temporada a Borredà i vaig estar a eh, l'oposició, havia cable hi havia el Roma, el Joan Roma, i llavors jo vaig estar quatre anys a l'oposició. Però tot i estar l'oposició, com que realment l'oposició a Borradà era tonteria, vam pactar amb el Joan Roma i llavors vaig agafar responsabilitat en comerç i turisme, perquè jo he treballat a la Montcampi, la meva dona directora, i llavors bueno, va, sense ser el govern sí que realment tenia aquesta responsabilitat mm -hmm. per tant no és la primera experiència no, però, eh? Però sí, era primera molt línia... difer diferent d'aquesta eh? Mm -hmm. um, Josep Maria quan va entrar al consistori va explicar que volien donar molta importància al manteniment del poble i a la mobilitat també en quin sentit? Aviam, nosaltres pensem que anar a Barcles, um, després en parlem, però eh, uh, d'infraestructura i tot això se n'ha fet molta. Uh, -huh. uh pensem que realment per ser un poble de 6.000 habitants tenim unes no, infraestructures prou potents i segurament superior a el que ens correspondria per, per habitants. Però en canvi, segurament, poder es va deixar una mica de banda tot el que era, el que veu la gent, dir, el manteniment del poble, la neteja i tot això i realment penso que en aquest moment ens tocaria una mica posar-nos al dia d'això. Eh? Vull dir que llavors, mm. doncs, clar, fins i tot en aquí ara, clar, portem quatre mesos, vull sí. dir que tampoc. Però que sí que, per exemple, a nivell neteix, a nivell tot això, segurament la millor estaria de canviar tot el plantejament. Mm. Vull dir que la millor estaria d'agafar pues, i buscar municipalitzar aquests serveis, eh? mirar de potenciar la brigada, o sigui, mirar de, de que realment ara a Navarcles ens interessa que la gent quan vingui vegi Eh, una mica de, de, de vida, donar-li vida, donar-li mm -hmm. més carrer vida al poble perquè el veiem una mica apagat. Mm -hmm. I pel que fa a la banda de la mobilitat, eh, reurbanitzaran carrers? Què bueno, faran? En quant a la mobilitat, i això sí que m'afecta a mi pràcticament perquè soc, tinc l'àrea de governació i porto mm -hmm. mobilitat i això, i llavors en quant a mobilitat <coughs> ens trobem de que eh, també està una mica desmarxat, però per exemple, perquè jo penso que realment és a nivell de quasi tots els pobles, eh? quan per exemple es van construir les aceres, carrers i tot això, no es va pensar tant amb la voluntat que tenim ara, per exemple, amb minors vàlids, amb cotxets, amb gent que van caminadors, i és clar, per exemple, trobes a nivell aceres i tot això, que és tot un problema conflictiu. Mm. Eh, passos de vianants que no estan adequats, o sigui, tota una sèrie de coses. I és tot això mirar, miraríem d'adequar tot això. Costa, eh? Perquè, clar, si, si tenim aceres estretes i tenim faroles al mig, canviar tot això vull dir que costa molt. Independent d'això, hi ha tot el tema de circulació. El tema de circulació, que suposo que també és bastant general a tots els pobles, que ja et trobes que realment cada cop hi ha més cotxes, necessites més espai per aparcar, tot això. Llavors estem mirant d'arreglar tot això d'una manera, per exemple, de quina manera? Doncs pues, creant carrers de sentit únic, perquè un carrer de sentit únic, a part de guanyar espais per estacionament i això, guanyes amb seguretat. O sigui, és una seguretat brutal perquè, lògicament, tots els gis a l'esquerra o vehicles que venen sentit contrari desapareix i tot això. Sí que realment hi ha un problema, que és el que ens trobem ara, que molta gent està clar, tenen de donar una mica més de volta i a tots ens agrada arribar amb el cotxe a casa eh, i, i pim pam, però bueno, tot això penso que ho anem arreglant i penso que és un dels grans d'això eh, que tenim o sigui mirada de, de buscar circunvalucions a Navarcles mm -hmm. per evitar tots aquests creuaments i aquestes coses mm -hmm. parlava d'infraestructures deia que Navarcles en té moltes i bones d'infraestructures un exemple és a aquest nou complex eh, esportiu municipal sí. que s'està fent. <coughs> Com avancen les obres? Les obres avancen, van atreçades però vull dir que això ja al mòbil públic ja sembla ser que és bastant normal, però en principi sembla ser que ens el tenen d'entregar l'obra pràcticament acabada a finals d'any. Això no vol dir que segurament fins a primavera no es podrà obrir, perquè clar que una cosa és entregar l'obra però que, clar, tenim de tenir un temps de funcionament, acabar de fer tota la infraestructura de dintre, uh -huh. perquè ara estem pensant que tot, aquesta, tot aquest uh, complex que estem muntant, fins ara només hi havia les piscines de fora. Ara hi haurà la piscina coberta, hi haurà unes sales per fer activitats, fitness, totes aquestes coses, i també, a més a més, hi ha el ten i hi ha el pàdel. Clar, tot això ha es d'adequar. Uh, està d'acabar de muntar, i, a més a més, també hi té, té d'anar un servei de cafeteria, no restaurant, eh? una cafeteria, que hi ha una mica terrassa i tot això, però clar, tot això, quan cop ens entreguin l'obra, es té d'acabar de polir tot això, vull dir que per tant, i nosaltres pensem de que a partir de primavera té d'estar tot en funcionament. funcionament. I, sí. I creu que era una obra necessària per al poble? Aviam, segurament és el que estem... Si, per exemple, em preguntessis el mateix de l'auditori, podem dir el mateix, o sigui, necessari, necessari, no ho sé, però molt interessant, segur. Sí perquè està clar, vull dir que vulguis o no vulguis, encara que estiguem a un pas de Manresa, clar, som 6.000 habitants, 6.000 habitants segurament per mantenir aquest complex a la millor justet, perquè clar, si estem parlant d'un complex similar, més petit però similar a l'Ateneu, d'aquí a Manresa, de les Basses, clar, Uh, poder justet, però clar, pensem també que realment la millor, la millor o gent d'Artes o de Sant Fritor o de Talamanca, Calders, pot ser que la millor també es puguin aprofitar perquè una cosa és venir a Navarcles amb facilitat d'entrada, aparcament i això, que no vas venir a enresa que tens els problemes que tens eh? vull dir que jo penso que realment que, que serà estupendo per Navarcles segur que, que podríem treure en rentabilitat això ja serà una Fora mica difícil però s'ha de veure, ho intentarem Ens parlava mm. de l'Auditori Agustí Soler i Mas sí, sí. que aquest octubre també estan fent obres d'adequació, sí. de millora sí, sí. Què suposa pel municipi mm. tenir aquest gran auditori? L'Auditori, més a més, forma part d'un complex que és tot la creueta mm. i que està clar allà, a part de l'Auditori tenim unes sales de reunions, la biblioteca, l'escola de música, està tot pràcticament junt. Però l'auditori en si és, per nosaltres, fantàstic. O sigui, pensar que és un auditori que hi caben el, la ratlla de les 400 persones, amb un escenari que ara s'ha tornat a remodelar, o sigui, s'ha eh, arreglat més tècnicament, però és un escenari fantàstic de pujar i baixar. Les butaques, per exemple, de l'auditori, és una cosa que va ser dels principis, dels primers que són retràctils, són les butaques que s'amaguen i a baix queda una pista fantàstica, però com un cop posades <coughs> són butaques que no tenen envejar els altres auditoris, digue-li, tipus corsal o plana de l'homo, això, no? I llavors què passa? Que realment està molt ocupat, eh? però és que a més a més el tenim molt ocupat per gent de fora, o sigui, gent d'altres pobles, Sant Fritós, Sant Vicenç, eh, Sallent, alguns, bueno, Sallent no, perquè tenen un sí. teatre molt guapo, però que fins ara, pràcticament, venia moltes vegades a actuar, a fer servir l'auditori, perquè no em penso que és un, un bon equipament. Uh -huh. uh, parlant d'altres infraestructures, a mitjans del 2021, uh -huh. hauria d'entrar en servei el nou CAP. Hey. Avança tot sobre el previst? El nou CAP està avançant sobre el previst, el que passa és que bueno, estem amb l'època que, que estem, eh? si mm. parlem de, de tema pressupostos i tot mm. això, doncs es, va, es va traçant la cosa, però si sí, en principi està tot fet, o sigui, els terrenys estan cedits, el projecte està fet, per tant jo crec que es tiraran endavant. Jo penso que realment durant aquest any, 2020, es començaran les obres està previst per mitjany del 2021, tant de bo sigui així, eh, perquè realment ens fa falta, és una infraestructura que realment també ens fa molta falta. A més, a més, el traiem una mica del centre del poble, anem a fora, vol dir que ho enllarem per espai d'aparcament, uh -huh. més mobilitat, o sigui, és una zona que pràcticament ens interessa molt potenciar perquè és espaiosa, no estem dintre del poble casc antic que costa molt més de de moure's. Uh -huh. I també han aprovat la compra d'un terreny, no?, al costat d'on sí. ha d'anar el cap. Uh -huh allà dalt on hi anirà el cap, que precisament és una zona on també hi ha les escoles, hi ha les dues escoles, l'escola d'infants, l'institut, tot això, i llavors allà, a tocar d'això, allà hi tenim una zona que van tancar una sèrie de fàbriques, tips, amaps i tot això, i llavors va quedar tot, ho tenim molt, molt empantanegat, ara per dir-ho no més clar, que ha passat que no hi ha hagut ni manteniment ni s'ha cuidat res. Nosaltres vam poder adquirir, penso doncs que són entre edifici i terreny, són uns 18.000 metres quadrats, uh -huh que hi ha una part, em penso que uns 9.000 metres són de d'edifici, de, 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 continent però que està clar està molt abandonat, llavors pràcticament gairebé podeu que és els parets continents es pot aprofitar però dintre està totalment desmarxat eh, si preguntes què hi farem allà no ho sé, no ho sé perquè clar en aquest moment, de moment hem eh, agafat això encara no està tot firmat i tot això però estem, està per caure, però està clar com encara precisament també estem fent Uh, hem començat els pressupostos aquests participatius, poder realment un cop tinguem això, que suposo que ho tancarem acabat de tot aquest any i ja està fet, eh, però s'ha d'acabar de tancar tot suposo que de cas l'any que ve aquests pressupostos poder també serà interessant veure aviam què la gent què pensa que s'hi pot fallar Uh, com a equip de govern sí que tenim més o menys coses pensades no? mm -hmm. i que realment tenen aquests pressupostos segurament que quan ho posem en públic ja donarem ja més o menys una, una pauta no? però bueno, en principi hi ha molt espai uh, i bueno estem fent, clar, pensem també una cosa que això es anirà pagant uh, penso que són una prova de dels 100.000 euros cada any, esclar, en 4 anys això vol dir que també ens limitem una mica amb tot el que pressupost que tinguem de fer aquí dintre uh -huh. eh? però vull dir que bueno, aquí sobre jo crec que l'any que ve podrem començar a parlar de què hi podem fer a l'espai de Dresca uh, parlava dels pressupostos participatius no? sí. uh, deien que engeguen un nou model de pressupostos participatius en què consisteix aquest nou model? Aviam, dintre de tot no arribem a inventar res, no? perquè vull dir que això dels pressupostos s'ha fet amb atrasallals i tot això simplement el que hem fet ha sigut agafar convocar la gent i llavors pues, que ens demanessin, ens diguessin què ells eh, farien, en quines actuacions farien. Llavors vam fer tres trobades que una va ser en concret que hi havia, ho això però no ho en sí, sí. cap, eh, el primer dia vam fer territori, medi ambient, urbanisme i mobilitat. El segon dia vam fer feminisme, infància, eh, gent gran i joventut. I l'últim dia vam fer eh, cultura, festes, esports i educació. En tot això van sortir, cada dia van sortir diferents propostes. El primer dia no hi va haver massa, massa, massa quòrum, però a partir d'aquí la gent anava parlant, el segon dia va ser bé i el tercer dia va ser ja el sumum. Allà, llavors que hem anat fent aquestes propostes? Simplement el que hem fet ha sigut hi havia una comunicadora, la Carmina, que es va cuidar d'anar agafant tot el que anava dient la gent i vam anar apuntant, no? a partir d'aquí cadascú va anar... Well, realment, l'equip el, de govern estàvem callats, eh? O sigui, aquí no havia... Vam... Home, si hi havia alguna pregunta que tenien de respondre a l'alguna ara, ho fèiem, però vull dir que ni votar ni res de res, eh? o sigui, que només deixàvem parlar la gent. I llavors aquí es va fer tota una selecció i es van triar 15 propostes de cada grup d'aquests, es van triar 15 propostes, les més votades. Llavors, aquestes propostes, encara pràcticament ja les tenim totes, i ara comença la feina de tècnics i equip de govern. Allò el que farem és agafar i mirar de fer, de tenir un projecte més o menys fet amb un pressupost fet, no? que s'ha d'actuar tècnics i equip de govern. Per què? Perquè llavors, després quan tinguem això, un cop quantificat i en projecte, llavors ho presentarem a la gent. I llavors el que farà la gent és votar però ja amb, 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 amb més base per poder opinar, no? perquè ja sabrem tot això. També hi ha una cosa, depèn de pressupost i depèn de tot això, alguna cosa es podrà fer i altra okay. per descomptat, no? o potser s'ha de fer en diferents anys. Eh? Però vull dir que aquesta ha sigut l'idea, mm -hmm. vull dir que realment ells han proposat, però al mateix temps seran ells qui votaran, votaran. tot això, i votaran a partir de 100 anys. <coughs> a partir de 16 anys podran fer aquesta votació. O sigui que per tant, jo penso que sí que s'han fet pressupostos d'aquesta manera en altres llocs, però acabats d'aquesta manera diria que, que no s'ha fet. I hi ha un pressupost tancat per això? Un import tancat o no? No, en principi no. Sempre, sempre anirem... Clar, també aquí hi ha una cosa, són pressupostos eh, participatius, però clar, el govern, o sigui l'equip, els, els tres partits, lògicament teníem un programa. Mm. I clar, aquest programa el vam, el vam vendre, per dir-ho d'alguna forma, i la gent va votar aquest programa. I ja t'he dit que era un programa que pràcticament amb un 80% o més era molt igual. Llavors, lògicament, el que no podem és carregant-nos el nostre programa per fer només això. Vull dir que tindrem de jugar, eh? suposo, a anar tirant davant. Que molta cosa, per exemple, d'aquests eh, pressupostos també estan dintre del programa, eh? vull dir, que no són coses que... Eh? Vull dir que no, no contempléssim. Exacte. Mm -hmm. I tot això està relacionat amb aquests grups de treball que han creat per fomentar aquesta participació? Sí, aviam, els grups de treball eh, és, una altra, és una altra cosa, però aviam, els grups de treball es van crear perquè d'entrada quan vam entrar a l'Ajuntament el que sí que vam dir tots plegats i això ho teníem tots al programa de que volíem un Ajuntament transparent volíem un Ajuntament, però no només de dir-ho perquè clar, políticament ja sabem que quan, quan, quan presentes el programa és molt fàcil, no, volem-ho per què? Perquè realment la gent vagi a l'Ajuntament té les seves queixes, té les seves consultes, presenta les seves instàncies, i moltes vegades tot això quedava allà aparcat. No? I al cap d'un temps venia, escolta, no ens vaig presentar això i no tinc com ja. No, vam dir d'entrada que faríem una cosa, mirem d'escoltar la gent, no mirem, no, escoltem a la gent. I llavors, lògicament, podem intocar més el rebre aquí perquè l'alcalde, vulguis o no vulguis, és parlar amb l'alcalde. Llavors, què passa? Que jo realment miro per descomptat de derivar a cada àrea el que correspon. Però llavors, el que sí que fem és, de tot el que escoltem, donar resposta sigui positiva, sigui negativa, si pues, que queda sobre la taula ja en parlarem, o això, no? I en quant a les instàncies que presenten, doncs pues, el mateix, no? O sigui, ells demanen i nosaltres mirem de contestar, cosa que abans mmm, hi havia queixes de que no es havia fent massa. Llavors, a partir de tot això, també van, es van crear aquests grups de treball. Aquests grups de treball van sortir, perquè en l'anterior legislatura, en l'anterior mandat, en aquí sí que havia, havia format part d'un grup de treball d'aquests, que jo estava dintre del grup de mobilitat per la meva feina i tot això, d'estar de, al RAC i tot això, estaven aquí. Llavors, eh, aquests grups, pràcticament el que hi havia era part de l'equip de govern d'aleshores, Eh, tècnics de la matèria que fos, en eh, mobilitat per exemple hi havia els vigilants, hi havia la brigada i això, i llavors hi havia els ulls de l'oposició no? i es tancava, es treballava més o menys en equip, això eren aquestes comissions nosaltres vam dir mmm, deixem comissions, fem grups de treball que no quedi només tancat aquesta gent sinó que quedi obert pràcticament a tot el poble, llavors aquests grups de treball, que n'hi ha 10 que són cultura, ambient, gent gran educació, feminisme polítiques digitals, mobilitat, soberanies, coordinació social i esports, aquests grups de treball la Constitució serà la base pràcticament mirigés com la Comissió que t'he dit abans, o sigui, hi haurà l'equip de govern, el residu de turno i tot això, i lògicament doncs, els tècnics que correspon a cada àrea, els equips, els partits que hi siguin tots, l'oposició i, el, i els que estem a l'equip de govern, i llavors el que farem serà amb aquests grups de treball és programar coses determinades. Si per exemple ara, del meu, per exemple, que parlo de mobilitat i dic allà, doncs mirarem d'estudiar el tema de circulació, de, no de tot el poble, anem fent persones de l'àrea de les piscines, molt bé doncs llavors, convocarem aquesta gent però a més a més quedarà oberta a tot el poble i llavors la gent que estigui interessada en això podrà venir a participar igual que participa amb els pressupostos participatius mm -hmm. i tot això, i sobre aquí bueno, doncs, aquí sí que serà decisió del, de l'equip de govern però escoltar realment perquè poden sortir moltes idees, vull dir que hi ha coses que per exemple tu no veus perquè no vius allà en aquell moment i, el, i la persona que està allà doncs lògicament teniu els problemes que es troben. Uh -huh. uh, actualment també estan fent obres, no, amb la part que va des de Navarcles, <coughs> els accessos cap a munt Sant Benet, cap sí. a Sant Benet, a sí. tot el complex. Sí. En què consisteixen aquestes obres? Aviam, ja, d'entrada, pensa que el Mont Sant Manet, eh, ja sabem tot, tothom que és de Sant Fridós, a pesar nostre, però bueno. Però tot i, i una cosa, la majoria que heu estat a Sant Manet, quan esteu a Sant Manet pràcticament esteu a Sant Fridós, mm. però el que veieu és Navarcles. I fins i tot la parròquia és de Navarcles, eh? vull dir que algú ha de Sant Manet. A llavors què passa? Que realment el, els accessos a Sant Manet, per part d'autocar, sobretot això, per la banda de Sant Fritos ho tenen molt malament. I llavors la majoria ens entra per la banda de Navarcles. ¿vale? Llavors, aquí tenim un accés que és pel carrer Ubac i pujar pel carrer Monestir, que està clar, tot això eren carrers que ara els hem anat arreglant perquè eren de dos sentits, l'hem posat d'un sentit per fer-ho més fàcil i això, però està clar, ens trobem de que tot aquest sector ens interessaria arreglar-lo, no? Arreglar-lo perquè realment és, de vegades hi ha algun, post, algun punt estret i tot això. Què passa amb Sant Manet? Que realment ara Sant Manet ens està fent eh, a través de l'ACA, perquè això són coses que demana l'ACA, i Sant Manet eh, se'n va fer càrrec d'això, està fent una escala de peixos una escala de peixos, allà a la resclosa de Sant Manet, però que la fa a la banda de Navarcles. Mm -hmm. Clar, tot això ens interessa moltíssim, perquè és clar, fer aquesta resclosa de peixos segurament voldrà dir que Mont Sant Manet eh, arreglarà una mica tot aquell passeig, que seria mm -hmm. un d'aquest tros que et dic per casa ni circunvalació, i clar, tot això, poder descentar això, eh, fer un mirador de l'escarra de peixos, tot això, i per descomptat, que el Mont Sant Benet ens entri a Navarcos per descomptar que ens va bé. El que passa és que aquí va haver un problema. Resulta que està clar, el món Sant Benet, quan va tirar això de l'escala de peixos endavant, ells, pensant que ho tenien tot en regla perquè tenien els permisos de l'ACA i tot això, van començar les obres, ens, van, ens ho van dir, però no van demanar permís a Navarcos, o sigui, no tenien permís d'ocupació de via pública i totes aquestes coses. A més a més, amb una altra particularitat, que tot això ja se'ls hi va dir, i tenien de demanar aquests permisos. Però va ser una cosa que al desviar el riu per fer aquesta escala ens van tallar el que és la captació d'aigües del regadiu, Total, que els pagesos mm -hmm. es van quedar sense anar. I aquí sí que vam tenir un problema gros. Vam haver de parlar amb ells i hem dit, escolta, on solucioneu això? Però està clar, tècnicament nosaltres tenim de parar l'obra, perquè està clar. Llavors, doncs, no, no, Mont-Sant-Manep va col·laborar de seguida, va mirar de solucionar aquest problema, vam mirar que tinguessin aigua, i en principi es va arreglar així, no? I ara, doncs, en principi doncs, es va treballant amb aquesta obra normal i corrent. Mm -hmm. Però miraríem, ens diríem molt bé que el mont sant Manet si ens entren a Navarcles, doncs bueno, fantàstic. Sí. Penseu que porta molta gent, molt no en manet, eh? Vull dir que, clar, tot el que seria passar per Navarcles a la llarga seria potenciar una mica tot el poble. Una mica el turisme, no? per Navarles... descomptat, És, és el pilar. Tindria de ser, perquè clar, Navarcles pensa que tenim el que tenim, 6.000 habitants, un territori molt petit, és dels més petits de Catalunya, pensa que estem, no arribem als 6 quilòmetres quadrats, estem rodejats de gent Sant Fritós, Caldés, Talamanca, mm. amb, amb municipis de 20 i tants quilòmetres quadrats, o sigui, nosaltres estem molt limitats. És clar, lògicament, tot el que puguem entrar, doncs pues, ens aniria molt bé. Eh? I clar, com més gent passi per Navarcles, poder més possibilitat tenim a nivell de restauració, a nivell de totes aquestes coses, era... d'això i a nivell de, ara parlava de tot això, doncs una miqueta econòmicament no, no hi ha gaire polígon industrial a Navarcles, Hi ha previst la implantació d'alguna nova empresa properament a Navarcles? Eh, amb el tema polígon industrial tenim un polígon molt petit Uh, hi ha indústria, però poca, mm. vull dir que, esclar, hi ha indústries, per exemple, a nivell alimentari, si hi ha tossineria single, que és important, uh, teniu una empresa de plàstics, que és Ambiplast, que treballa pràcticament per tot el món, però bueno, són indústries que, no sé, els treballadors que poden tenir, ara estic si fent una mica, no, poden ser 40, 50, 60 persones. Llavors, clar, el polígon no estem limitats. Ara sí que, per exemple, tenim el Golobart, que el Golobart eh, ha entrat a una empresa, que és Sosa, que representa que tot el que és la colònia global d'abans, que és la colònia textil, està, ha començat ja, està començant a, tre començant a treballar, i que realment en allà, doncs, a la llarga, segurament, que es podria anar expandint i fer-ne una colònia que a la millor hi haguessin diferents empreses. Mm -hmm. I per descomptat, com que no tenim gaire més mitjans, que això es potenciés ens aniria eh, doncs molt bé. Ja, vull mm -hmm. dir que és la idea que tenim ara d'això. Molt en plana cultural, Josep Maria, aquest estiu ha viscut la seva primera festa major com a alcalde de Navarcles. Com l'ha viscut? Bueno, la festa major ha sigut així una mica bé, penso que molt bé, la participació ha sigut excel·lent, però com vam entrar, vam entrar a l'Ajuntament el 15 de juny, vam agafar posició, uh, la festa major el 15 d'agost, això vol dir que tenien dos mesos, però ojo, Fos la programada n'hi havia molt poca, però està clar, és que entres, parles, fas, tot això, en, en qüestió d'un mes tenies de muntar-ho. Ens hem trobat, també està clar, que vulguis o no vulguis, la gent que vam entrar no és la gent que hi havia, per tant, el que era comissió de festes i tot això, va anar una mica, ens vam trobar una mica penjats sí que vam tenir molta participació per part dels nostres grups, de que realment se'ls va demanar i van col·laborar en tot, i sí, sí, vam tirar endavant, eh? i tot el que són les festes grans, importants, digue-li que són eh, activitats com el xoricitos, sardinades, balls, tot això, però sobretot en el que necessitàvem mans, eh? digue-li aquestes festes de xorizo, sardines, això, truitades i tot això, va haver col·laboració per a part de, de la gent dels nostres grups i ho vam tirar endavant, o sigui, participació molt alta, eh? vull dir que dins dels sol·licitors, no ho sé, 800 persones, eh, truitada també 6 o 700, o sigui, hi va haver molta participació. Ben salvar, penso que em nota el que és la festa major, treballant tots, eh? vull dir que aquí sí que ens vam de remengar i tots a una. I tots eh? a treballar. Sí. També hi va haver, en aquí també, perquè hi ha un apartat que, que n'hem parlat, sí que hem parlat amb quan hem parlat d'això del feminisme, però que, per exemple, en aquest moment tenim una regidoria de feminisme i cultura mm -hmm. i tot això, i que realment la porta a la Nereida i que realment s'està treballant molt en aquest aspecte i quan a la festa major va tenir un dels primers actes que vam tenir punts blaus, ai, punts liles a cada actuació del vespre i tot això. I que s'està treballant i s'està incidint molt en aquesta cosa. Uh -huh. eh? I culturalment, a banda de la festa major, què en destacaria de Navarcles? Culturalment està clar, pensa que tenim algunes activitats, algunes coses, com per exemple Monacàlia, és una fira molt enraigada al poble, molt també enraigada a Sant sí, Manet, eh? uh -huh. perquè està clar, és tota la història de Sant Manet, però <coughs> està clar, és una fira mitjaval. la gent fins i tot del poble s'hi ha involucrat molt perquè tot l'equip de teatre fa això, els botigues hi participen, o sigui, pràcticament tot el poble està molt involucrat amb la amb la bona càlia. Vull dir que és una festa que realment jo penso que són molts anys i ara s'està parlant també de mirar de donar-li un, de reformar-la una miqueta, sense perdre el, el principi, però sí, perquè si no representa que vas trobant, i a més a més penso una cosa també, que de fires mitjavals n'hi van haver bastantes, sí. i llavors et vas trobant, no?, amb tot això. Mm -hmm. I Navarcles també és molt conegut, esportivament parlant, per la Salènica, no? Per descomptat. Tenim la Salènica, que la Salènica també, en aquesta també va fallar una mica, però pense que estem parlant, de mil i pico de participants, mm -hmm. llavors fins i tot a la Selènica, segurament que estem, estaríem mirant ara de fer aquesta Selènica que és un cop a l'any, però mirar també de, de fer-la per trams, eh? i llavors que durant l'any poguéssim vendre, no vendre, oferir aquests trams i per exemple donar uns recorreguts i dir-los a la gent pots fer això i, per exemple, pots anar a Talamanca, que hi ha un restaurant, o pots anar a Calders, o pots anar a barques que hi ha aquests, saps? O sigui, mirar de fer recorreguts més curts, no?, i que la gent vingui es a fer això. A part d'això també tenim unes caminades importants, una és la paga fums, que també són amb mil i pico de... Vull dir que són coses que, bueno, que, que n'hi ha a tot arreu, és veritat, però que, bueno, que aquestes les tenim ja una mica d'experiència i que ens funcionen i que ens funcionem bé. I que són les seves, són les de Navarra. I que són les seves, sí, sí, per descomptat. <laughs> Molt bé, doncs, Josep Maria, si li sembla ara que ja hem parlat una miqueta més de tot el tema polític i municipal, uh, passem a fer aquest test, que fem a tots els convidats que passen per aquí pel Cap i Casal. Endavant. Josep Maria, uh, d'anem volia ser... D'anem volia ser, realment el meu món sempre ha sigut la conducció, la, tot això, vull dir, per tant digue-li que em vulguis, córrer amb moto, córrer en cotxe, voltar, uh -huh. conduir, eh, sigui voltar, o sigui, tot el que era, vaig uh -huh. No podria viure sense? En aquest moment, en aquest moment, poder sense la meva família. Eh? Té algun animal domèstic? Sí, un gos. Si pogués triar, quin superpoder tindria? superpoder, superpoder m'agradaria fins i tot, que et jo, tenir tenir la possibilitat de, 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 de fer feliç a la gent, de no haver de dir que no les coses, o sigui, quan em venen a demanar coses, dic, va vale, fet. Mm -hmm. Compra grans superfícies? Sí, sí. Mm -hmm. Quin és un bon sou per vostè? Aviam, Aquí veig que molta gent no es mulla amb això del sou i és més fàcil dir, bueno, el que s'hagi bé per viure i tot això. Jo et diria, en aquest moment posant números, et diria, no sé, a la millor entre 2.000 i 4.000 euros més o menys, però, però el que sí que aniria és que aquests grans sous desapareixessin mm. i tinguessin més una mica d'igualtat tots plegats. Mm -hmm. Podria passar les hores mortes fent? mirant la tele, eh? mirant esports. O sigui, sóc sí, sóc fanàtic de mirar tots, eh? O sigui, vull dir que no m'agrada. Motos, cotxes, futbol, el que sigui. M'agrada tot, tot. i sèries de televisió preferida? Mira, sèries de televisió preferida en tenia una de, com se'n diu, Bogler, o era una que hi havia una política de, de Dinamarca, Borgens, sí. exacte, la vaig seguir bastant però ara últimament saps què passa? Com que tampoc m'hi dedico massa m'apunto per exemple a qualsevol sèrie d'aquestes de, de TV3 no? però d'aquestes que no, pots, no la veus un dia i al cap de dos dies et tornes a mullar eh? ah, Quina cançó no es cansa d'escoltar? Mira, cançó una sola no, però per exemple dècada 60-70, digue-li Beatles, digue-li tot això, tot i de música clàssica, clàssica d'aquestes conegudes, m'agrada molt escoltar-la, eh? o sigui, posar-me els cascos i escoltar Beethoven, m'agrada, m'agrada. I per acabar, és vostè religiós? No. Molt bé, doncs, Josep Maria, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest programa i molta sort amb el que queda de legislatura, que, que esperem, encara, encara, encara en queda, eh? Sí, sí, esperem que vagi bé. Molt bé, i amb no. tots vostès ens retrobem la propera setmana a Cap i Casal.